a l'època, esclar. I una de les primeres coses que va fer va ser construir aquí aquesta tanca. Això era cap a l'any 1880 i la va fer perquè el govern havia decidit fer una carretera, la carretera transversal, que anava de Navarcles fins a la carretera de Bassella i passava ben bé pel mig de la nostra finca. I és per això que vam haver de fer aquí una tanca i un pas. Va quedar maca, oi que sí? Doncs no és l'única cosa maca que tenim a Can Nissac. Vinguin, vinguin, que els ensenyaré més coses. I el jardiner? Armengol! Armengol! Senyora! Ho veu vostè, que aquestes plantes necessiten aigua? Ja ho sé, senyora, però ja li vaig dir que havíem de regular el rec d'aigua. Amb el molinet no tenim prou cabal per regar-ho. Doncs agafin galledes i la pugen. Ho entén? I així, doncs, quin és el seu? En Josep Puig i Cadafalc, que segur. Puig i que... Ai, vostè, perdoni. Mira, és que un amb l'edat es retira al camp i se n'oblida dels afers mundans. I com li va per l'Ajuntament de Barcelona? Ja no soc regidor, senyor. Ara estic preparant la candidatura al Congrés dels Diputats. Posaria una bomba elèctrica i un dipòsit elevat de 6 o 7.000 litres. Ho veu, senyora? Una bomba elèctrica, com aquí davant els de Cal Armenguer. No cridi. I una maquinota aquí al mig jo no en vull, sincerament. Vull dir, tenim els armenguers aquí amb la fàbrica que hi tenen, amb tots els fums. Al final això... El que s'ha intentat bàsicament és que poguessin venir la gent de Santpedor a passejar per aquí pels jardins de Can Jorba, perquè, clar, aquesta és una finca que és emblemàtica, que ha de passar doncs, a ser propietat municipal i que aquests jardins han de ser de tot el poble, però és una finca que havia estat tancada durant molts anys i, per tant, la gent tenia moltes ganes d'entrar i avui, doncs, que gràcies a l'amabilitat de la família Jorba que ens ha deixat entrar, doncs, aquí estem per fer doncs, un passeig per la finca. Llavors, aprofitant que s'ha sabut no fa gaire que en Puig i Cadafalc doncs, havia estat aquí a la casa, que coneixia la donya Serafina, que va estar fent algunes intervencions, com el llum de l'entrada que tenim aquí darrere, sobretot la torre d'aigua, que també és emblemàtica aquí a l'Skyline de Santpedor. Doncs, aprofitant que sabíem que hi havia aquesta relació de donya Serafina amb Puig i Cadafalc, doncs, ens ha acudit a uns quants dramatitzar aquesta visita i simular algunes escenes d'una hipotètica visita d'en Puig i Cadafalc aquí, per animar una mica el passeig i perquè no sigui tan monòton i perquè sigui més entretingut pels visitants que vulguin venir aquí. Va fer una bona feina en Puig, oi que sí? A partir d'aquell moment es van acabar els problemes per regar. Vam poder fer una bassa preciosa i a la part del darrere de la casa hi vam fer un hivernacle que tot l'any era florit de flors. El motivo por el que me escribo es que en la balsa de esta su casa que sale el agua que que no serveix per res! Tu tota l'aigua bona i per nosaltres només el fang i la merda! Si vols aigua, ja t'endrem la que vulguis. Té, la dels prou. Que revoluciona. Què? I tu? Anar llepant a la donya? Vosaltres aneu fent que aquí tenim feina, No vinguis aquí, No t'hi acostis. Que tinc feina a estassar.
La visita a Can Jorba, que ens ocupa avui dissabte, està dins del marc de les Jornades Europees de Patrimoni, que són unes jornades a nivell europeu que es van crear l'any 91, ara fa 26 anys, i que el que pretenen és promoure el patrimoni, són la festa del patrimoni per excel·lència. Catalunya ja s'hi va adherir des del primer any, des del 91, i cada any s'hi van adherint més països, per tant és unes jornades que van creixent i van prenent força any rere any a nivell europeu. Aleshores, a Santpedor, aquest any 2007, com que arran que l'any passat vam descobrir arxius de l'Arxiu Històric Municipal i de l'Arxiu de Catalunya, vam descobrir que aquí a Can Jorba hi havia parts de la parcel·la, del terreny, que havien estat dissenyades per l'arquitecte modernista Puig i Cadafalch. Aleshores vam creure que era interessant aquest any tractar aquest tema del patrimoni. Si feia bo, m'agradava rebre'ls a l'entrada de casa. Quin lluïment aquella entrada amb aquell mosaic. Encara me'n recordo del dia que va venir el museïsta, el Lluís Bru, a ensenyar-me el seu catàleg de mosaics. En Bru era amic d'en Puig i Cadafalch, i un altre gran artista, sí senyor. Vull que quan els hostes entrin a casa sentin la majestuositat amb el que el rep la família de Lliçà. D'entrada, a les parets del costat, jo li he portat 3 mostres de 3 possibilitats. Tot és acabat amb rajola de qualitat, amb colors que aguanten bé, i en algun dels models s'assembla una mica al que ja a dalt té vostè posat. Jo ja hauria d'anar tirant, que és hora de resar el rosari. Gràcies per acompanyar-me. I si mai van a la capella de les Santes Espines, oi que em faran el favor de deixar-me unes floretes? És que ara ja fa molt de temps que ningú no recorda de mi. Apa, adéu-siau, ha estat un plaer.